esteu? Feu molt bé. I molt bé o requete bé. Jo estic més que requete bé, perquè sabeu, estem aquí, m'ha llevat el dit i m'he recordat el meu nom. Sí. Em diuen Enric. Enric, mestre Alberic. Enric, toca't el melic. Enric, com Enric Babor. Clar, què vols, Enric? Qui és vostè? Què vol dir? Què ha vingut? Ostres, és de veres. Voleu escoltar l'aventura més gran de tots els temps? El gegant agafa Batiste, l'alçà en l'aire i li va dir: saps qui sóc? Sóc el gegant del Romaní! I Batiste: no em mateu, que tinc 5 fills i una esposa. Si demà no em portes el teu fill major, aniré a la vostra casa i us mataré a tots! Quan es reia, reia amb totes les vocals, les obertes i les tancades. Hola, sóc Adolfet, un jove alegre, xerraire i molt valent. I aquest és el meu hort. Tu seràs l'encarregat de cuidar el meu hort. Et pareix bé, Adolfet? L'esclau millor del mes. Per això el gegant el va premiar amb unes vacances per Nadal. Bones infames! Tenia ganes que se fes a les 11:15. Sabeu per què? Per anar-se'n a agitar-se i averiguar la companyia eixa misteriosa. Era una jove, guapa, bellíssima i fadrina. Bella, una serp pensava que era... I a Dolfet va anar volant cap a la finestra de la cambra d'Enriqueta. Déu i la mateixa nit, per portar a terme un pla que havien dissenyat. He tingut un malson terrible, en el qual vostè moria. Encara no ha nascut qui pugui acabar amb mi. A la serra de l'Ull del Moro hi ha una serpota viva que té una llebre viva dins. Dolfet va obrir la porta de la cambra del gegant i li va dir: gegant, sóc Dolfet, un jove alegre, xerraire i molt valent. I al front esclafareu un nouet perquè deixes de maltractar la gent. Ja! Esclafant el front. El gegant pegà un bram en alenar tan fort que retornà tot el castell i va morir a l'acte. Sí, ja podeu... Enric, Enric, un moment. Què passa? Volia afegir un últim comentari abans que acabi l'espectacle. Ja estem a dins, eh? La veritat, tio, és que te vas currat. Moltes gràcies, mestre. Moltes gràcies per haver estat així. Arriba el dia, i si dices cada nit un ratet, te'l seràs més fadrí i més com sóc. Eixa amiga amb el que pots jugar, tan fidel que sempre amb mi